El ple de l'Ajuntament de Tortosa va aprovar aquest dilluns l'estudi de viabilitat de l'aparcament soterrat que es pretén construir a la plaça Mossèn Sol. Aquest estudi xifra el cost màxim de l'obra en 4,2 milions d'euros i podrà tenir fins a 249 places, un 80% de les quals hauran de ser de rotació. La proposta va ser aprovada per unanimitat. Amb tot, el regidor d'Iniciativa, Jaume Forcadell, va fer una crida per intentar trobar una solució a la manca d'aparcaments en superfície al barri del Rastre, fet que afirma que s'agreujarà quan s'inicien les obres del pàrquing, mentre que el portaveu del PSC, Joan Sabater, va manifestar la seva preocupació per la conservació del tram de muralla que hi ha sota de la plaça Mossèn Sol. La regidora d'Urbanisme, Meritxell Roger, va respondre que la construcció d'un pàrquing al nucli antic és una prioritat del govern i que quan l'Ajuntament presenti el projecte executiu, Patrimoni s'acabarà de pronunciar sobre el tractament que s'ha de donar a la muralla. D'altra banda, en el ple d'aquest mes de gener també es va aprovar el paquet de propostes per modificar l'avantprojecte del Pla Territorial Parcial de les Terres de l'Ebre. Així, l'Ajuntament reclamarà, entre d'altres, que s'incorpori la traça consensuada de l'autovia de l'interior, la carretera que ha d'unir Tortosa amb Amposta o la circunvalació de la ciutat lligada a la construcció del tercer pont. El regidor de Promoció Econòmica i portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya, Ricard Forés, va destacar la importància d'incloure el tercer pont en el document per tal de buscar finançament. I és cert també que després això ens servirà a l'hora d'anar a les diferents administracions, a l'hora de reclamar allò que tantes vegades diem aquí, reclamar inversions i finançament per al nostre municipi. En aquest sentit, per exemple, pensem que és molt bo que estigui recollit ja al Pla Territorial Parcial d'entrada el tema del tercer pont, el tercer pont que un dia o altre hem de tenir i que unirà Jesús en Remolins. Això ens donarà arguments a l'hora d'anar a buscar finançament, com moltes vegades hem estat comentant i debatint al ple d'aquí. La proposta va prosperar, tot i que la demanda d'incorporar el camp de golf de Vinallop al Pla Territorial de les Terres de l'Ebre va fer que el regidor d'Iniciativa, Jaume Forcadell, s'abstingués. En el ple d'aquest dilluns també es va aprovar una modificació puntual del POM a la zona del Porcar, on l'Ajuntament i el Departament d'Acció Social preveuen ubicar un centre d'acollida de menors. La regidora d'Urbanisme, Meritxell Roger, va explicar que la modificació redueix l'espai d'equipaments a 1.900 metres quadrats edificables i permet la construcció de 18 habitatges de protecció oficial, l'obertura de 2 carrers i crea una zona verda. En aquest cas, el regidor d'Iniciativa va votar en contra, tot advertint que la modificació urbanística deixa sense efecte la declaració de bé cultural d'interès local d'un dels edificis emblemàtics del balneari. Han fet una visita sobre el terreny i em sembla entendre que ens enduem per davant l'edificació més emblemàtica del balneari de Porcar i que el vial que perllongarà el carrer Font de Salut, el carreró Font de Salut, hauria de tombar aquella edificació tan emblemàtica que és la de la Torre. Creiem que no s'han esgotat tots els recursos de què disposaria Tortosa per a mantenir una edificació d'aquelles característiques. Precisament creiem que es podria arribar a plantejar per a la zona de la juderia de Remolins i per què no també per al conjunt del balneari de Porcar una segona convocatòria a la llei de barris. Hi ha ciutats que hi han concorregut més d'una vegada i han assolit els ajuts més d'una vegada. Per què no per a Remolins? Per què no per a aquella banda de Remolins? Per què no per al balneari de Porcar i així activar un equipament real per a la ciutat? El regidor de Promoció Econòmica i portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya va explicar a Forcadell que els tècnics afirmen que l'edifici està en estat ruïnós, però que en tot cas es demanarà un informe previ a la Generalitat.